l'aire calent que puja, a que hi hagi, diguem, aire més fresc a la terra, cap endins. I el que ve del mar, pues, ja acaba d'ajudar a que el refresqui. Bueno, aquesta vinya d'aquí, això és Pinot Noir, que el Pinot Noir nosaltres el fem servir exclusivament per cava, tant en blanc com en rosat. Vale? Llavors, una cosa que no us he comentat, perquè aquest any no es veu, perquè hauria sigut un any de sequera, quan és un any de pluges, a la primavera sembrem. Entremig de les anys aquests, vam agafar, el vam collir, el vam escaldar, als voltants més o menys de Sant Jordi el vam collir, i a finals de maig, quan vam fer la jornada de portes obertes, que ara actualment fem cada dos anys per professionals, ens els vam menjar fets a la forma de fer d'aquí del Maresme, ofegats. Després posar-los a les descàrregues. I una mica de raïm. Aquests gòtims que queden així de que no es bremen, la veritat que després s'agraeixen, eh? El que passa per finques després ho agraeixen.